Bon dia, soc Massa Fradera i això és Frade TV. Comencem! Bon dia. Fa uns dies, concretament el divendres, el rei va venir a Barcelona i amb la seva presència van cremar fotos del rei. Fins i tot la presidenta de l'Assemblea, Elisenda Paluzie, en va cremar una. També aquí veurem les imatges de les següents manifestacions que es van fer a Barcelona. Connectem en directe a la redacció. Massa Fradera, bon dia. Doncs sí, hola, bon dia. En la visita del rei a Barcelona tenim unes quantes coses a comentar. Per exemple, la primera és que en l'entrega de premis va donar la mà al primer guanyador. Després, Pere Navarro li va comunicar que no podria donar la mà per la situació del coronavirus. Però en els següents guanyadors, de donar-s'hi el premi, els hi va donar ja el colze i li va explicar que no podia donar la mà. Viatgem cap als Estats Units, on parlarem d'aquesta història d'aquests dos senyors, de Donald Trump i Joe Biden. Joe Biden, el candidat de la presidència dels Estats Units, i Donald Trump, president dels Estats Units. Com podem veure, fa uns dies va haver-hi un debat bastant polèmic i en teoria se n'havia de fer un altre. Els hem de comunicar la notícia que ha quedat suspès el debat perquè el president Donald Trump havia estat amb coronavirus. Connectem en directe a Washington amb Massa Fradera. Bon dia. Doncs sí, com molt bé deies, en el seu primer cara a cara entre Joe Biden i Donald Trump van haver-hi enfrontacions. Llavors això va provocar una mica de polèmica. Ja que Donald Trump, com ja bé saben, va tenir coronavirus i per això han suspès aquest segon debat, aquest segon cara a cara entre Joe Biden i Donald Trump. Massa Fradera, Frade TV, Washington. I ara els portem al tema sobre la Marató de TV3, que aquest any els presentadors seran Mònica Terribas, Laura Rosell, en Jordi Basté, la Raquel Sanz i en Roger Escapa. Els hem d'informar també que aquest any la Marató anirà sobre la Covid-19, o sigui que, com bé diu el lema, aquesta Marató ens toca a tots. Ara que ja arribem al final del vídeo, els vull dir que em podeu seguir també a Instagram o Twitter. A Instagram en frade.tv o a Twitter en fradetv1. Al pròxim vídeo hi haurà encara més notícies.